Pam, pam, americano. Ai. Bé, anem a fer les exposicions. Que entri el primer grup. Mira, jo dic això i tu dius això. Jo dic això. Sí, tu dius això. Vale. Jo això. Sí, que va! No para boig. Bé, nosaltres parlarem de l'Ennupa. L'Ennupa sí, que l'Ennupa és la nòvia de l'Ennupi. L'Ennupa és un dibuix animat. A quin es va desenvolupar la sèrie? Mira, si m'ha de fer perdre el temps, que no em feu perdre el temps, És la matèria que a tots ens espanta. Obrint el llibre em ve una esgarrifança. Miro les lletres i ja no només estic fins al coco de parlar de reis. Fem socials i no vull queixes. Lleis sencers de socials per sempre. Farem tot el temari en un pispat. Lleis socials, al meu cap ja no hi cap res més. I això cal tenir com l'Ernest. Si fem més classe m'explotarà el cap. És social! Però! Tants noms i dates no em puc recordar. Deixem-ho estar, ja estudiaré demà. Fem socials i no vull queixes. Lleis sencers de socials per sempre. Farem tot el temari en un pispat. És social, al meu cap ja no hi cap res més. I això cal tenir com l'Ernest. Si fem més classes m'explotarà el cap. És social!